El segon títol de la temporada és el War Requiem de Benjamin Britten. En aquest cas, amb una proposta escènica signada per Wolfgang Tillmans. No és habitual trobar War Requiem, que és un oratori, amb aquesta versió sobre d'un escenari. Wolfgang Tillmans fa una denúncia, un crit sobre la inhumanitat de l'home davant de tantes catàstrofes. Igual que Goya, queixant-se de la guerra, va fer aquesta sèrie dels desastres de la guerra, aquí Wolfgang Tillmans fa aquesta denúncia, amb un anhel pràcticament d'un somni del planeta en imaginar com la vegetació ocuparia l'espai de l'home, aquest planeta que podria estar somiant en no tenir l'home a la seva superfície.